Albert Urriol s'ha proclamat campió de Catalunya de ral·lis al Rally 2000 Viratges celebrat aquest cap de setmana. Amb Lluís Pujolà al seient del copilot, Urriols va aconseguir la victòria en una cursa que va dominar de principi a fi. Organitzat pel Biela Club Manresa, el ral·li va comptar amb la participació de prop de 80 equips inscrits que van protagonitzar divendres la sortida protocolària des del passeig Pere III de Manresa. La cursa era puntuable a més del Campionat de Catalunya per la Copa de Catalunya de Ral·lis d'Asfalt, per al Campionat de Catalunya de Promoció Trofeu Júnior, el Trofeu de Catalunya de Ral·lis Sprints d'Asfalt, la Copa de Catalunya de Regularitat Esport i Superesport, la Challenge Foc Extrem, Pirelli i Michelin i també el Volant RAC Trofeu Mavisa. Després de guanyar l'Igualada, l'Empordà i el Rally Girona, Urriols tenia l'abast tant el campionat absolut com la Copa de Catalunya de ral·lis d'asfalt. El senyal dret a 3, pel curt interior, frena, 15, esquerra 2 més, talla, ojo, pedres, dret a 3, pel curt a més, fora 40, 40, al fons, el senyal, dret a 4, curta, ras, frena, per tard, esquerra 3, llarga, final, vall interior, 20 menys. En els sempre complicats trams del Bages, Urriols no va voler deixar escapar la victòria i amb l'Skoda Fabia R5 va fer una cursa pràcticament impecable, marcant els millors temps en totes les especials. Bueno, el ral·li per nosaltres ens plantejava que amb el repte que teníem que acabar per intentar aconseguir el Campionat de Catalunya, perquè a falta d'una prova, matemàticament, si acabàvem dels quatre primers, ens podíem proclamar campions de Catalunya ral·li al format mixta. Per l'altre costat, també teníem el repte d'intentar acabar entre els cinc primers per fer aconseguir la Copa d'Asfalt. No? Nosaltres tots els ral·lis d'asfalt els hem guanyat tots, l'únic que arrel de l'ensurt que vam tenir el ral·li Osona, teníem un 0 i, esclar, tenim que intentar aquí fer un bon resultat per guanyar la Copa. Hi havia 11 trams, hem fet 11 scratch, vull dir, contentíssims perquè hem aconseguit la Copa d'Asfalt, hem aconseguit el Campionat de Catalunya mixta, vull dir que molt contents per l'equip, pel cotxe, perquè amb aquest cotxe hem guanyat tots els ratllis, ens ha donat un resultat boníssim i molt contents, molt satisfets i, bueno, Joan Segú i Alberto Gil, a bord d'un Citroën DS3, van completar un ral·li molt regular. La parella va començar marcant el tercer millor temps en el primer pas per Vilaredes, però en la segona especial van situar-se ja segons, posició que no abandonarien fins al final. A més, van guanyar la Copa Pirelli i es van endur el triomf entre els vehicles de dues rodes motrius. El podi a Manresa el van completar José María Martínez i Luca La Rosa amb un BMW M3. La parella va començar el ral·li en segona posició, però va caure a la tercera, superada per Segú i Gil. A partir de llavors van mantenir distàncies conservant la posició de podi. Primer, resistint la pressió del Renault Clio R3T de Jordi Medina i Joaquim Noguer i del Peugeot 206 XS de Daniel Muntades i Marta Illa. Amb dos equips es veurien superats per Josep Anton Domènech i Manel Marchal, quarts a la meta de Manresa amb el seu Citroën DS3. Àngel Bonavida i Ramon Segarra amb un Citroën Saxo van guanyar la Challenge Michelin. Els participants en el Campionat de Catalunya de Promoció i Trofeu Júnior havien de completar 5 trams durant la matinal de dissabte. La victòria va ser per David Molero i Pedro Sánchez amb un Peugeot 206 XS. El segon lloc del campionat de promoció, primer entre els juniors, va correspondre a Marc Ventura i Bernat Josep, amb un Ford Focus 1.6. La tercera plaça va ser per Roger i Ferran Aymerich, amb idèntica muntura, segons d'un trofeu júnior que completarien Rubén Muñoz i Javier Martínez amb un Peugeot 106. Amb aquest resultat, els germans Aymerich s'adjudiquen el trofeu i aconsegueixen la beca de la federació que els permetrà córrer l'any vinent al Volant RAC. El 57è Rally 2000 Viratges també hi prenien part els participants del Trofeu de Catalunya de Rally Sprints d'Asfalt, que també havien de completar els 5 primers trams de la prova. El triomf va ser per Miquel Avarías i Cristian Muñoz, amb un Renault Megane Cup. El segon lloc va ser per Daniel Dalmau i Eduard Ferran, amb un Volkswagen Golf MK2, mentre que el tercer lloc seria per Jonathan González i Mario Acosta, amb un Citroën Saxo.
La Challenge Foc Extrem va començar amb els trams de la tarda que incloïen dues passades per Castellfollit, Talamanca i Rocafort. El triomf va ser per Raúl Barrionuevo i Guillem Godayol, que van marcar 4 escratx. Pau González i Eric Ballbé van portar el seu focus fins a la segona posició final. El tercer lloc de la Foc Extrem va ser per Aleix Solà i Jordi Soldevila. Pel que fa a la regularitat, en regularitat esport, el triomf va ser per Antoni Verdaguer i Maria Jesús Mora, al volant d'un Porsche 944 Turbo, seguits de José Luis Moreno i Isidre Noguera, amb un Seat 1430. Tercers van ser Pau Comacross i Lucas Martín, que participaven amb un Porsche 911. En regularitat superesport, la victòria va ser per Joan Miquel Sánchez i Joan Font, amb un BMW 325iX. El segon lloc va correspondre a Francesc Xavier Domingo i Jordi Vilagrà, amb un Porsche 911 SC. I el podi el tancarien Jaume Mas i Jordi Barra, amb un Porsche 911 ST. Pep Bassas és el nou campió del volant RAC Trofeu Mavisa després de finalitzar cinquè en la prova del Bages. El de Ceba va assegurar els punts necessaris per emportar-se el títol tan competit o més que en les últimes temporades. D'aquesta manera, Bassas ha aconseguit 5 victòries en les 7 proves puntuables, demostrant un excel·lent nivell de pilotatge i una progressió espectacular al llarg de tot l'any. Era molt difícil, teníem de fer 11 trams i no sortíem a quedar primer, sinó a tindre un bon ritme, però sense arriscar. El que comporta és que quan fas un Òdena que està sempre ple de grava i vas tenint algun sustet, que no ha estat aquest cas perquè hem anat bastant a passejar una miqueta. Res més, agrair, com sempre, a tots els patrocinadors, en Quim, en Roberto, a MC, a tants anullers, en el Copi, tant en Manel com en Sergi, perquè han fet una feina brutal, i els amics, tots aquests amics que avui hi havia aquí fora, hòstia, m'ha caigut quasi la llàgrima, a la meva germana, que hi és a cada ratlli, i res, no em vull deixar ningú, però tots els que m'han ajudat, ha estat fantàstic. La parella de Solsona, formada per Aleix Vila i Marc Roca, es van imposar amb total claredat a Manresa. Amb 8 millors temps assolits d'11 possibles, van liderar de principi a fi, solament seguits fins a l'equador de la prova per Jordi Salinas. Gràcies als punts aconseguits amb aquest treballat triomf en la carrera de casa, Vila es va adjudicar el subcampionat, mentre que en Marc es va proclamar campió de copilots. Hem acabat ara aquest últim ral·li, el 2.000 viratges, hem acabat guanyant. Ja no venia, diguéssim, amb la novetada, no?, de saber tot el tema de pressions i tot aquest tema d'aquestes coses, no?, i hem pogut sortir a l'atac des del primer tram. Ja que també és el ral·li de casa i tot, doncs hem disfrutat de tots els trams al màxim que podíem. I hem intentat ser bastant regulars a tot arreu i al final hem aconseguit la victòria. Doncs valoració de l'any, doncs mira, vam començar debutant, que no sabíem com ens aniria tot, i bé, el nostre objectiu era aconseguir el millor resultat possible i, mira, 7 carreres, hem aconseguit 7 podis i al final, per l'última, doncs, l'hem aconseguit guanyar i, mira, subcampions i campió de copilots també. En el segon lloc es van classificar el tàndem format per Jordi Salinas i Òscar Barrera. Els del Vallès van rodar a un ritme molt elevat i van sortir airosos d'un ensurt en el tram de Castellfollit que els podria haver suposat l'abandonament. Volíem recuperar els 3 segons que ens treia el Vila i hem sortit a tope, a l'Oden aquest hem sortit a full. I arribant allà, tercera, baixo segona, entro i hòstia, hem mossegat massa. Juntament amb pèl massa velocitat en la curva també, i s'ha aixecat i llavors hem anat negociant si balla, volcar, balla, volcar, balla, volcar, tot així hem arribat a la balla, pam, ens ha tornat a la carretera i hem continuat. Realment no hem perdut gaire allà. Un segon, com a molt. No, l'error greu no ha sigut això, sinó les dues punxades. Les dues punxades sí que ens han tirat enrere. Els joves debutants Sergi Francolí i Guillem Aymerich van tornar a donar mostra de la seva gran competitivitat als comandaments del Peugeot 208 en un any de ràpida adaptació a aquest vehicle.
Sumant l'últim escratx de la cita manresana, van assegurar el tercer graó del podi i, de la mateixa manera, el bronze en el campionat, mostrant-se molt satisfets dels excel·lents resultats aconseguits. Principalment un rally molt maco, hem disfrutat moltíssim, ja que era l'últim rally de temporada. No podia anar millor per nosaltres, hem acabat amb una tercera posició i ha sigut com la culminació perfecta d'aquesta gran temporada. I en general ens hem divertit molt, trams molt macos i molt contents. L'andorrà Claudi Ribeiro Leite va aconseguir acabar la cursa sense problemes importants. Amb Marta Anglada de copilot, Leite va arribar a lluitar pel podi fins ben entrada la nit, però finalment va donar per bona la quarta posició. Per darrere de Bassas i Muñoz, cinquens en aquesta prova i guanyadors del campionat, van finalitzar els canaris Pablo Suárez i Israel Pereira, que van continuar sumant quilòmetres i també experiència coneixent nous ral·lis per afrontar amb garanties el seu futur en aquesta Copa de Promoció. La classificació en el 2000 viratges la van tancar Abel Barcons i Domènec Castellet. En la seva primera temporada en el trofeu del RAC amb el fiable 208, va aconseguir finalitzar una vegada més una dura prova marcada pel fred. L'únic abandonament a Manresa el van protagonitzar Marc Paradell i Xavi Quesada a causa d'una sortida de carretera en la segona passada pel ràpid tram de Vilaredes. La propera prova prevista del Campionat Català de Ral·lis és el Ral·li de Tàrrega sobre terra, que es disputarà el 10 de desembre, tancant així la temporada.